En aquest vídeo veurem com podem aconseguir que el nostre robot Mindstorms es situï adequadament dins de la taula de competició i evitem així que es perdi, un dels programes més habituals que ens podem trobar en les competicions de la First Lego League. Davant d'una taula de competició, el robot no es mou amb gran precisió, per la qual cosa, quan volem que es desplaci d'un punt a un altre de la taula, correm el risc que no arribi exactament on volem. Això es deu a que els robots no interpreten l'entorn com nosaltres. Per saber on estan, necessitem prendre unes referències molt clares i elementals del seu entorn. Estic situat a sobre d'un color, una línia de color, per exemple, o estic davant d'una paret. Són aquests tipus de referències que ell és capaç d'entendre. Per això esdevé fonamental identificar tots els punts de referència que puguin ser útils en els desplaçaments del robot, per tal d'utilitzar-los com a llocs clau en les nostres estratègies i recorreguts. Observem aquest cotxe. Algú és capaç d'indicar on es troba i cap on va? Es fa complicat, oi? Doncs aquesta mateixa percepció és la que té el robot en una taula de competició. Si aquest cotxe, en canvi, el situem a la vista d'un GPS, esdevé molt més senzill identificar la posició del vehicle. Podem dir que es troba entre un edifici rectangular al nord i un de quadrat al sud, i entre un pont a l'est i un edifici en forma de L a l'oest. A més, podem afirmar que avança horitzontalment cap a l'oest, fixant-nos en la part frontal i posterior del vehicle. Tota aquesta informació l'hem pogut determinar gràcies a l'observació dels diferents elements que té el propi cotxe, però també dels elements que tenim al seu voltant. Així doncs, en la nostra taula hem de buscar sistemes de referència que ens donen informació sobre els 4 paràmetres esmentats: posició est-oest, posició nord-sud, la direcció i el sentit del moviment. Quan parlem de direcció ens referim el robot es mou horitzontalment, verticalment o en diagonal, i el sentit és si es mou cap a dalt, cap a baix, és a dir, nord-sud, est-oest. En cas dels robots Mindstorms, les referències més habituals i útils són les línies de terra, les parets i amb menys freqüència els altres models d'emissió. Aquí hem assenyalat un, però aquí en tindríem un altre. Tots aquests objectes que tenim a la taula ens poden servir de referència, però no són tan utilitzats perquè tenen certs problemes. Ja ho veurem en un altre audiovisual. Anem a il·lustrar tot això en un exemple. Imaginem que volem utilitzar aquesta línia com a referència i programem de tal manera que el robot s'aturi en la línia en aquest punt. Aquí tenim una clara referència est-oest, la línia. Fins i tot podem tenir una bona referència de la direcció i el sentit, és a dir, el robot es desplaça paral·lel a la línia o perpendicular a la línia. Però quina referència tenim per saber la posició nord-sud exacta? Com a punt de referència no seria complet, ja que el robot podria situar-se en aquest punt i en aquest punt i no ho podríem identificar. Tindríem un problema de precisió, ja que seria la mateixa coordenada est-oest, la mateixa direcció i sentit, és a dir, paral·lel en la línia, però són punts clarament diferents. Per tant, això ho hem d'evitar. I com ho podem evitar? Doncs, si és possible, canviem el punt destí del robot per un altre que tingui una referència absoluta, com podrien ser els extrems de les línies. Aquest extrem està clar, tenim la mateixa referència est-oest, que és la línia, la mateixa direcció pot ser paral·lel, però a més tenim un punt exacte de nord-sud on situem el robot. Aquests sistemes de coordenades s'anomenen sistemes de coordenades absoluts, perquè ens donen 4 valors de referència: est-oest, nord-sud, i la posició, és a dir, la direcció, i el sentit del moviment, que en aquest cas pot ser traçat per una línia. Sistema de coordenades absolutes són els que hem de buscar en la nostra taula. Imaginem ara que necessitem que el robot arribi en aquest punt de la taula, però en aquest punt no tenim un sistema de coordenades absolutes. Tocant la paret ens dona una informació de coordenades est-oest, està totalment situat a l'est. Podríem fins i tot tenir una referència de la direcció, és a dir, el robot podria arribar perpendicular a la paret, però altra vegada no tenim una posició nord-sud clara. Si la situació és que el robot ha d'arribar en aquest punt, pel motiu que sigui, ha d'arribar en aquest punt, just en aquest punt,
no ens val dir canviem aquest punt i el situem en un altre lloc com aquí dalt, que aquí sí que tindríem una referència absoluta. En aquest cas no seria possible. Per tant, el que hem de fer és buscar un sistema de referència absolut que tinguem més proper. Aquest sistema de referència que hem identificat aquí seria un sistema relatiu, ja que dependrà d'un sistema absolut que hem d'identificar. Ara veurem en un exemple de què estic parlant. Imaginem que partint d'aquest sistema de referència, aquest sí que és un sistema de referència absolut, ja que a part de la posició est-oest, també em dona una informació clara nord-sud, una alçada, una posició d'alçada clara, vertical, diguem-ne, clara. I podríem dir que el robot simplement amb un desplaçament seguint la trajectòria de la línia, seguint la direcció de la línia, amb un desplaçament fins a arribar a la paret, arribaria al punt de referència que ens interessa. Aquest punt de referència és un punt de referència relatiu, ja que depèn d'un altre punt de referència que sí que és absolut. En aquest jo tinc les 4 paràmetres, en aquest me'n faltava un, el paràmetre vertical, nord-sud. Així doncs, és molt important determinar tots els sistemes de referència que tenim en la taula per poder anar situant els més interessants per cada desplaçament. Anem a veure ràpidament els que podem identificar en aquesta taula. Un d'ells és la posició de sortida, la base. Aquí tenim el final d'aquesta línia, quan arribaria a col·lisionar amb la paret. Aquí tenim aquest encreuament. Aquí podem identificar que també aquest encreuament són punts de referència que si us voleu aturar a identificar-los veureu que tots ells tenen els 4 paràmetres: posició vertical, posició horitzontal, direcció i sentit. Es passa una miqueta ràpid, aquí es veiem. Fixem-nos en un detall, aquest final de línia que abans sí que l'he indicat, ara no està marcat com a punt de referència. El podríem utilitzar, però en el moment de programar el robot es fa força complicat el fet de que detecti el final d'una línia sense més amb precisió. Per tant, d'entrada no us aconsello que l'utilitzeu com a punts de referència. Els finals de línia no són uns bons punts de referència, si bé podria utilitzar-se. Imaginem que volem realitzar un viatge que vagi des d'aquest punt, des de la base, fins a aquest altre punt, en el punt A8. I un cop hem definit els sistemes de referència absoluts que tenim en la taula, podem passar a planificar recorreguts seguint 3 regles bàsiques. Els nostres recorreguts sempre han de tenir aquestes 3 regles. Hem de passar pel mínim nombre de punts de referència absoluts, a ser possible. Entre 2 punts cal realitzar el mínim nombre de maniobres possibles. I els punts de referència cal atacar-los sempre en paral·lel o en perpendicular. Ara ho veurem en aquest exemple, com podem aconseguir que el robot avanci des d'aquest punt fins a aquest. Jo podria traçar, com a estratègia, indicar que el robot avanci de forma paral·lela a la paret fins a detectar la línia en el punt A10. A continuació segueixi avançant paral·lel a la paret fins a detectar la línia en el punt A11. A continuació li podem indicar que giri 90 graus, situant-se en direcció nord. A continuació li podem dir que avanci en direcció nord fins a detectar el punt A7. A continuació li podem dir que giri fins a orientar-se en la direcció de la línia i que avanci fins a arribar al punt A8. Hem traçat el recorregut i és un recorregut força eficient. Hem utilitzat diversos punts de referència absoluts. Però en una segona revisió podríem reduir una miqueta més aquest recorregut, dient, doncs no t'aturis en la línia 10, sinó que avança directament fins a la segona línia que detectes, que seria la A11. Aquí hem disminuït una maniobra i hem dit que en una de les 3 regles que hem esmentat abans que necessitem tenir el mínim nombre possible de maniobres. Però en una tercera revisió de recorregut fins i tot podríem fer aquest canvi. Ara encara tenim una maniobra menys. En lloc de que el robot giri 90 graus en aquesta posició, que giri només 60 graus i ja s'encari directament cap a la línia. Però si fem encara una quarta revisió, encara podríem reduir més el recorregut. I podríem dir que en lloc de girar 60 graus aquí, giri potser 53 i s'encari fins a arribar directament a la línia, al punt A8. Repassem els 3 aspectes importants. El robot ha de passar pel mínim nombre de punts de referència. Aquí ho estem complint ja, menys que això és difícil aconseguir-ho.
només passen per 2 punts de referència. No, perdó, per un, només per un, que no es contempla que és l'inicial i el final. Entre els 2 punts, entre un recorregut de 2 punts, hi ha d'haver el mínim nombre de maniobres. Realment hi ha el mínim nombre de maniobres, només una. Avança aquí i avança aquí. El tercer punt, els punts de referència cal atacar-los en paral·lel o en perpendicular. Aquí no ho estem complint. En aquest cas, el punt de referència aquest l'estem atacant en diagonal. Per tant, tot i que semblava que aquest era una opció òptima, potser ens seria més òptima l'anterior que havíem plantejat. És a dir, que el robot avanci fins a la línia de forma perpendicular i allí ja s'orienta en la direcció de la línia. Aquí sí que compleix les 3 normes i aquí sí que tenim el robot situat perfectament en cada moment. Aquest seria la millor opció. De vegades no la que té menys moviments és la millor, sinó que compleix el conjunt d'aquestes 3 normes que les heu de tenir ben clares en tot moment. Ara et toca a tu. Quin recorregut programaries en el robot per anar des d'aquest punt a aquest punt? Recorda que la teva primera proposta és probable que no sigui la millor i que necessitis revisar-la més d'un cop, però t'animo a intentar-ho. Endavant!